Manlleu, província de Barcelona, comarca Osona, població 20.912 habitants. Destacat, testimoni de l'evolució social i industrial d'aquesta ciutat, visible encara avui al llarg d'una emblemàtica façana fluvial de 4 quilòmetres amb vestigis en peu com la colònia Rossinyol amb el cau Faluga, o l'antiga fàbrica de Can Sangles, avui museu, el riu Ter ha esdevingut el tret identitari de la vila de Manlleu. Un passeig per la Ribera no només ens obre a les portes la història d'una ciutat oberta i dinàmica, sinó que ens descobreix la riquesa natural d'un entorn fluvial únic convertit avui en centre d'activitats i oci. Imprescindibles: visitar el Museu Industrial del Ter, recórrer els 2 quilòmetres del Canal Industrial. Festa Major, primera quinzena d'agost.